Hola, molt bones. Tornem a estar aquí, a Del Paisatge a la Taula, i avui seguim la sèrie de programes amb en Marc del primer plat d'aquí d'Olot, i ho fem amb un plat d'aquests de festa major. Ho fem amb una fideuà. Bé, doncs, com us dèiem, fem una fideuà, un plat xulo. A més, amb en Marc del primer plat. Marc, què tal? Hola. Bones. I en Marc ens comentava que, esclar, que és d'aquelles receptes de la seva família, de tota la vida, Marc és de Roses, fill de pescador... I és d'aquells plats que per vosaltres és allò, potser més normal, i els de terra endins, ostres, en fem unes festes... Sí, veniu allà a menjar-lo, no? Sí, veniu, no? Fins de setmana, no? I ara és un luxe, i ara és un luxe que tenim aquí, guaita, podem fer... Sí. Podem gaudir-los aquí. Marc, anem per la fideuà. Vinga, va. Abans hem fet un pas previ, que tu ja l'has portat fet, val? Que m'ha remarcat que sobretot era molt important que l'expliquéssim bé. Bueno, la gent d'abans, diguéssim, parlaríem ara, el meu pare, per exemple, no? El que fan és arrossejar amb oli, arrossejar els fideus. Val. El que passa que ara, el que dèiem la setmana anterior, que vam fer les esbergínies, que la gent menja més sa i tal, el que fem ara és el fideu, és posar-lo al forn. Val. I així no té oli. Val. I es fica al forn a 180 graus, cada 5 minuts es va remenant perquè no es cremin, fins que quedin ben torrats. Perfecte. Més o menys, que tarda de temps a fer-se? Un quart d'hora. Un quart d'hora. Unes 3 vegades de remenar-ho i queda així, d'aquest color moreno. Val. I no té gens d'oli. D'oli ni... Perfecte, perquè ells després tenien que apartar... Que se'ns avui se'ns dispara. I ens fiquem a xerrar i després no allò. Pues, i clar, queda perfecte i és molt més sa. És molt més sa. No carreguem. Sí. Sempre ara es tendeix més potser a fer plats que no siguin tan grassos, que es puguin menjar. Sí. Val més repetir que no pas quedar ple i set i jo, que quedem embafats. Doncs vinga, va, senyors, gravem, que avui recepta d'aquelles xules que ens agrada disfrutar-la. Pues un xic d'oli. Ara sí que li hem de posar l'oli. No seria un plat tan mediterrani si no hi poséssim oli. Ceba. Vinga. Genial. Que també dic una cosa, com l'altra vegada que parlàvem, se n'hi pot posar, hi ha gent que n'hi posa i gent que no n'hi posa, A la fideuà no passa amb la paella, que la paella a vegades sembla que es posen les mans al cap quan la gent hi posa... La fideuà potser és diferent, no? Sí, però jo, per exemple, n'hi poso totes dues. Jo crec que som una terra que la ceba l'hem incorporat molt i l'utilitzem molt. I jo crec que ens hem acostumat, és les costums de tenir aquests sabors, aquests gustos, ens interessa això, que hi siguin per poder-les disfrutar. Genial. Doncs això ara ho deixarem uns 5 minutets, que vagi fent una miqueta. Mira, farem una coseta, perquè la gent s'apunti els ingredients a l'hora de fer-ho, us passem la llista de la compra, i res, anem putxant aquesta ceba i aquest pebrot, perquè quan tornem estiguin al punt òptim. Perfecte. Fins ara. Perfecte, doncs ja tenim la ceba i el pebrot ja quasi bé putxadet. I ara li afegirem la sèpia. Va, vinga. Perquè acabi de començar. Genial. Són d'aquells plats que fan il·lusió, De veritat que... Sí, avui posem sèpia, però pots posar-hi una mica de calamar, no? Val. Hi ha gent que hi posa esta canana, val, no? Que li la canana. Nosaltres en allà... jo, ser fill de pescador, la canana bruta, inclús, que té dintre la melsa, a nosaltres ens agrada molt. I la poseu allà al principi o la posaries ara mateix, bruta, o més al final? No, més al final. Més al final perquè tinguis... No, està molt bé, molt bé. A mi me van ensenyar aquí, a Olot, per exemple, un senyor que jo no havia... Com que vosaltres no teníeu, clar, no teniu mar... No. Una llauna de... De tinta de seguida. No, de calamar en d'allò. Sí. I queda boníssim, també. És espectacular, és l'arròs de... Jo no ho havia fet mai, això, veus? No, és molt xulo. No, abans no teníem, els de terra endins no teníem peix fresc. No teníeu... I funcionàvem els calamars de llauna. I ara és un arròs que jo crec que s'està recuperant, que és molt xulo de fer. I està bé, li dona un gust una miqueta característic. Perfecte. Vinga. Doncs fem una petita pausa, un segon, que acabem de posar-hi un parell de coses, i res, tornem en un segon. Fins ara.
Bé, doncs res, petits problemes que hem tingut amb el foc, que sempre ens barallem amb aquesta inducció nostra. I res. Bueno, ara anirem a fer una mica, posar-hi una mica de conyac. Va, vinga. Sempre posem una mica de conyac. Perfecte. Vale. Perquè sempre amb el marisc i amb el d'allò li dona una mica realça el sabor. Perfecte. Vale. A més a més, aquest punt que ens neteja també la paella, ens... Sí, bueno, aquestes són antiadherents, aquestes no tenen problema. Vale. Genial. Vinga. I ara el que faríem... Pues res, però res. 10 segons més, que acabi d'evaporar l'alcohol. Ens interessa molt, sobretot que... Evaporar l'alcohol, sí. Val. Genial. I ja directament tiraríem el fideu. Molt bé. A la recepta, ja heu vist, ja hi ha totes les proporcions exactes per poder fer el... Sí. El, ja us l'hem passat a la llista de la compra. Sí, aquesta és per 4 persones. Perfecte. Recepta, genial. I busquem això, sobretot els percentatges d'aquests que tant ens complica. Sí. Ara el que li posarem és una mica. Val. Una mica de picada. Val. Vale. La picada que hem fet aquí? All, julivert. Val. Oli. De girassol, no d'oliva, perquè si no el que faria és massa potència i val. Després... Vale. I una mica de sal. Genial. I ja està. Molt rebet. Bueno, és d'aquelles coses que potser la picada l'hauríem de posar sempre, tenir-ne una miqueta de feta, perquè ens ajuda molt. Sí. Amb aquests punts i així. I la picada... La gent diu, fet el moment. No. La picada, per les paelles, d'un dia per l'altre. Perfecte. Perquè si no, trobaràs massa el gust a l'all. Vals. I ja baixa una miqueta la potència i tota la història. I fins i tot l'oli es deu aromatitzar molt més amb el temps, que no pas amb... Si sentíssiu l'olor, de veritat, la picada li ha donat un punt molt xulo. Ara el que farem és ficar-li la tomata. Vinga. Tomata sofregir. Val. Vale. També li podem, vosaltres sou d'aquí de muntanya, sou d'allò, el tomata, ratllar una tomata de penjar, que seria ja, seria el nou mamà, saps què te vull dir? Vale? Perfecte. El que diem sempre, amb totes les receptes ens les podem portar a casa i les podem fer. Igual que si no tenim una cosa, podem posar-hi una altra. És una orientació que anem fent, val? Sí. I veieu, sempre, amb moviments així... El que hauríem d'agafar és que quedi estovat el fideu. El fideu, ens interessa això. El fideu quedi ben estovat. Sempre ho hem dit, que a la tele tenim un problema que no se senten les olors. Que ostres, és molt xulo, les olors ja de festa, d'aquesta fideuà. Sí. Val molt, molt la pena. Estem això. Ara en Marc ens està amorosint aquests fideus. Amb la tomata, el que s'ha d'allò és que quedi ben amorosit. No has de tindre rapidesa ja a tirar-hi el fumet ràpid, no. Val. Al contrari, li has d'agafar que quedi estovat amb la tomata. Val, perfecte. I amb la picada de julivert, tot, que quedi ben amorosit. Molt bé. I ja quan ho tinguis, anem integrant-ho tot. Ja directament amb el fumet. Val. Hem fet un fumet de peix, que ja el tenim fet. Val. Amb peix de roca, una mica de franquet, una bresa de verdures, tot el que tinguis, porro, ceba, pastanaga, una mica de tomata, alls... Recepta del fumet, important, Sí. Tota... Sí. Més a més, en Marc, que ve de la terra de l'Empordà. De l'Empordà, de fumets, de paelles... Des de ben petit, ja. No. Ja ho hem anat des de petit, això. Bueno, tu que ets carnisser, sempre menjaves a casa carn. Clar, clar. El fi de setmana devia ser festa major menjar. Sí. Però al revés. Jo a casa menjava amb peix cada dia i menjar una entrecota era festa major. No. És això que... Cadascú, no? Cadascú el seu i el que disfruta. Per això que per nosaltres, ostres, una fideuà o una paella és festa grossa. Sí. Perfecte. Ho veieu, el color, les olors... El fideu, mira, perquè sapigueu, perquè la gent a casa sàpiga, més o menys, el fideu, per la quantitat de fumet, més o menys, és, si per exemple, diguéssim, és el doble... Si fiques un quilo de fideus, has de ficar 2 litres de fumet. Més o menys, 2 litres. L'arròs, per exemple, si fiques un quilo d'arròs, són 2 litres i mig de caldo. Perfecte. Vale? O de fumet, en aquest cas. Vale? I de sal, per exemple, després ara quan salem, per cada quilo de fideus o d'arròs, són 10 grams de sal. Perquè després pots provar, t'agrada més o menys. Però perquè no te quedi salat, són 10,
són 10 grams. Perquè és una de les coses que us volia comentar. Si us hi fixeu, portem ja un sofregit de ceba amb pebrot i hem posat els fideus, i hem posat la sèpia, perdó, sí, la sèpia, els fideus, sí, i després el tomàquet. Ni hem posat sal enlloc, de moment. No. La sal la posarem quan el xef ens digui... Al final de tot. Final de i tot. Jo ho faig a ull. No? Ja n'he fet tantes a la vida que ja no me surt, ni la provo a vegades quasi. Ja, no. Perquè me surten ja d'allò. Hosti, perfecte, genial. Molt rebé. Ara el que farem és, ara acabo de ficar-hi una mica més de fumet i ja anar-hi posant tot. Bon. Tots els acompanyaments. Sí, els acompanyaments, sí. Perfecte. Començarem amb un rap, una cua de rap que tenim. Val. Ja tenim aquí. Molt rebé. Una cueta de rap. Ara és la inspiració de l'artista, perquè ara ja sí, no la mourem més fins al final? No, ja no. No la remenem ja més? No, ja no remenem. No. És això que ara és... Ara poso pressió, ara l'has de posar allò ben maca. Sí, ara ja no es toca, eh? Ara ja no s'ha de tocar. Només la mourem una miqueta i ja cap al forn. Perfecte. El tenim ben calent, sí, imagino. Sí, el forn el tenim ja en marxa. No, ara ja es col·loca. Ficarem uns escamarlans. Perfecte. Molt bé. Estem controlant el punt de cocció, que ens interessa això. Sí. Val? I ho anem posant tot bé. I el forn, quanta estona li haurem de tenir, Marc? Pues la fideuà entre uns 13-14 minuts, val, ja estarà bé. Després d'això, l'estem aquí al foc. És un foc intens, no molt i molt intens, okay, però és un foc intens. Sí. Val? I el posarem això, aquesta estoneta que ens ha dit en Marc, això uns 180-200 graus al forn. Sí. 180-200, més no, o menys? No, 190 graus. 190 graus, sí. He posat una cueta de rap, he posat 4 gambetes vermelles, 4 escamarlans, i ficarem una dotzena de cuisses, val, i ara hi posarem doncs, 2 musclos per persona, 8 musclos. Genial. I veieu, els posa frescos aquí. Què ens passarà aquí? Que s'obriran i deixaran l'aigua. Sí. Que és el punt aquest final, sí, que ens agrada tant i tant. Igual que la cloïssa, igual que la cloïssa, sí, sí. Sí, que moltes vegades ens passem, sobrecuinem el marisc, no, i és un problema que tenim, que li posem una miqueta massa de temperatura al marisc. Perfecte. Genial. Ara hi haurem d'afegir-hi una mica més. Molt bé. Doncs res. Nosaltres el posaríem a dins el forn. Espera, no estic. No estàs? No estic. No estàs. Doncs jo... Si no el salem, doncs el menjarem. Ah, amigo. Doncs el moment de la sal. Sal, pebre i la picada al final. Perfecte. Molt bé. Ja té la pebre. I li poses el raig de picada ara o sí, el després? Sí, sí. Ara. Doncs farem una coseta. Ara el posem al forn. Hem dit 190 graus. Quanta estona? És un 13-14 minuts. Val. Sí. Doncs mentre en Marc barreja la picada, li posarem. Genial. Molt bé. Doncs ara, en Marc i jo ens juguem la vida, o posem dintre el forn, res, fem una petita pausa i tornem a res. Passat, has dit, quanta estona? Entre 13-14 minuts. Entre 13-14 minuts al forn a 190 graus i tornem de seguida. Fins ara. Fins ara. Bé, doncs, tornem a estar aquí i ara ens queda el millor de tot. L'hem posat dins del forn, portem això uns 14 minutets a 190 graus. Sí, 14 minutets. Marc, anem-hi? Va, jo ja tinc la cullera a punt. Vinga, va. Olé. Sí, sí. Perfecte. A veure... Si vostè tenco... I vinga. Vinga, va. Mira això. Genial, quin espectacle, eh? Veus? No. Què t'ho deia jo? Doncs res, tu, ara ens queda el millor de tot. Provar aquesta fantàstica fideuà d'en Marc del primer plat i res, Marc, ens veiem a la pròxima. Perfecte. Merci. Gràcies a vosaltres. Adéu-siau.